Aquest any, per culpa de la pandèmia, no podem celebrar un Sant Jordi com sempre i haurem de fer un Sant Jordi amb una sèrie de mesures. Per tant, ho hem de fer en un espai que sigui restringit, amb un control d'aforament, i hem decidit fer-lo a la plaça del Mercat. Ara hem quedat amb llibreries i floristeries de Vilanova que volen participar i si em voleu acompanyar anirem i veurem una mica com comencem a organitzar-nos entre tots plegats. També ens trobarem amb companyes de salut, de protecció civil, de biblioteques i amb la Blanca de comunicació. Fins ara. D'aquest banc, espai, però, bueno, una miqueta estava ficant i fent casos de deixant una distància de metro i metro i estaríem i la gent no va